1.313 persones varen ser ateses l'any passat a Projecte Home Balears, una xifra molt semblant a la d'anys anteriors. El perfil de policonsumidor continua sent el principal i les drogues que més es consumeixen són, per aquest ordre, la cocaïna, l'alcohol i el cànnabis. Per sexes, el 80% dels usuaris eren homes i l'edat mitjana, 36 anys. En matèria de prevenció, la institució va atendre el 2016 més de 5.500 persones entre alumnes, familiars i mediadors socials en els seus diferents programes i tallers de prevenció. I precisament avui s'ha presentat l'informe final del Pla Nacional sobre Drogues 2009-2016 al Ministeri de Sanitat. Unes conclusions que presenten com a novetat el fet que els adolescents comencen a beure alcohol abans que a fumar. En concret, els joves espanyols comencen a beure alcohol als 13,8 anys de mitjana, mentre que a fumar ho fan als 13,9 anys. El cànnabis continua sent la droga més consumida pels joves, tot i que l'edat d'inici també ha crescut i se situa en els 14,8 anys de mitjana. L'informe mostra també un augment del percentatge de població general que consumeix alcohol. Un 8% de los consumidores de alcohol realizan un consumo problemático de alcohol. Un 24,7%, prácticamente uno de cada cuatro consumidores de cannabis, realizan un consumo problemático de cannabis. Y un 16% de los consumidores de cocaína realizan un consumo problemático.